Ja em permetràs, però això és el millor de ser president d'un club de futbol, eh? El dinar entre directives. M'estic fotent com un bacó. Vigila, perquè després et fan fotos i et queixes. Oh, enveja! Això és enveja. Hòstia, perdona, tu. És que m'he enlluagat amb una gamba. És que no es pot riure i menjar. I aquesta tarda et dic una cosa, eh? En fotrem 7. 7-0. No, què cony? 10-0. El Loro, que no està molt tan mal. Allò t'ho acabes? Quina pesadilla, eh? Ah. Potser podries anar pensant en anar fent dieta, eh? Perquè des de luego... Tu, això no m'ho diguis, eh? No em siguis Andrusco, tu. Allò t'ho acabes també o no? No, té... Jo l'únic que et dic, Jan, és perquè coi hem de fer el dinar de directives amb l'Espanyol en taules separades. Mengem separats, perquè jo no en parlo amb aquell senyor, el de l'altre club de la ciutat. Tu! El de la ciutat veïna! Saps en què s'assembla el Paco Martínez Soria i l'Espanyol? En que la ciutat no és per a mi! Has sentit alguna cosa, Escupí? No, oi? Només el silenci, no? Com el que es farà al Camp Nou quan guanyem el derbi de la ciutat! El derbi metropolità! Ai. Vol tastar el cava, senyor? Sí, per favor. Perfecte, pot servir-lo.